Hola a tothom! En aquest vídeo explicaré d'una forma molt ràpida el com poder dur a terme les multiplicacions i les divisions en formes de fraccions. Com ho farem? Doncs bàsicament hem de tenir en compte que les multiplicacions i les fraccions l'únic que s'ha de saber és el com es fan les multiplicacions, és a dir, només es fan multiplicacions. Anem a veure. Nosaltres aquí tenim dues maneres de poder veure que al final estem fent exactament el mateix. El que passa que per multiplicar fraccions es multipliquen d'una banda els numeradors i per l'altra els denominadors, com veiem aquí escrit. De forma que si jo tingués, per exemple, la multiplicació 3 quarts i li multiplico 5 sisens, l'únic que hauré de fer serà multiplicar el 3 per 5 i el posaré al costat. 3 per 5 és 15. Posaré la barra fraccionària i multiplicaré el 4 per 6. I 4 per 6 al final no deixa de ser 24. Com veiem, l'únic que estem fent és multiplicar en línia recta. Ara bé, què passa per dividir? Doncs per dividir és una mica diferent, perquè al final nosaltres el que multipliquem és la inversa de C i D. És a dir, això d'aquí es pot reescriure com A entre B multiplicat per D entre C. Al final és A per D entre B per C. Què és el que hem fet? Hem buscat la inversa aquesta d'aquí. Veiem que al final no deixa de ser fer la multiplicació creuada. D'aquesta forma, si en comptes de tenir aquesta multiplicació posem els mateixos números amb la divisió, anem a veure com queda. Com és qüestió de multiplicar els termes creuats, el que farem serà multiplicar el 3 per 6 i el posarem a dalt, que dona 18, i després multiplicarem el 4 per 5 i el posarem a baix, que dona 20. De forma que 3 quarts dividit entre 5 sisens ens queda un resultat de 18 vintens. Òbviament, tant la multiplicació com la divisió es poden simplificar. Ja veiem que el procés de multiplicar i dividir no és complicat, simplement és qüestió d'intentar esbrinar com fer les coses. D'igual forma també es podria veure gràficament. Com ho mirem gràficament? Doncs anem a fer un exemple. També amb el 3 quarts i el 5 sisens. Una unitat que l'hem partit en fileres de quarts, és a dir, divideixo això en 4 trossos i com en els dos casos jo tinc 3 quarts, en pintaré 3 d'ells, fent així que aquest 3 quarts estigui pintat de verd. I ara anem a fer el contrari, és a dir, ara que ja tenim pintat els 3 quarts, anem a pintar els 5 sisens, de forma que faré que les meves columnes siguin 6. I d'igual manera que hem pintat abans el 3 quarts de verd, ara pintarem els 5 sisens de taronja, fent així que quedin diversos colors pintats. Un cop hem obtingut aquests quadrats pintats, què és el que podem veure? Doncs bàsicament nosaltres per la multiplicació agafarem el número total de quadrats que han quedat dibuixats, és a dir, en aquest cas veiem que hi ha tots aquests quadrats dibuixats, és a dir, en total tenim 24 quadrats dibuixats. Per tant, escriurem al denominador els 24 quadrats que hi ha en total. I què és el que escriurem en el numerador? Doncs bàsicament la quantitat de quadrats que han quedat pintats pels dos colors a la vegada. Per tant, anem a comptar-los. En aquest cas, nosaltres, en l'interior dels quadrats que estan pintats pels dos colors a la vegada, són 15 quadrats. Veiem, per tant, que si nosaltres tenim en compte el número de quadrats que hi ha pintats els dos a la vegada versus el total de quadrats que hi ha pintats, podem veure que aquest seria el valor de la multiplicació. I com es troba el valor de la divisió? Doncs simplement es farà calculant quants quadrats s'han pintat de color verd i quants quadrats s'han pintat de color taronja. Llavors, anem a comptar. De color verd, en aquest cas, serien 15 més 3, és a dir, 15, 16, 17, 18.
I aquest, com és el primer valor de tots, el posarem en el numerador. I al final, com quedarà el denominador? Doncs comptarem els quadrats que hi ha dels 5 sisens. És a dir, els 5 sisens són els 15 més aquests 5 quadrats aquí. Per tant, 15 més 5 són 20. I el posem en el denominador perquè pertany als 5 sisens. De forma que ja veiem que la manera que tenim de calcular visualment la divisió és comptant quants quadrats ocupa cadascuna d'aquestes fraccions. La divisió de les fraccions també es pot veure d'una altra forma. No només està la forma A entre B dividit C entre D, sinó que també, oi que això d'aquí és una divisió? És a dir, una fracció nosaltres la podem pensar com una divisió. Doncs nosaltres ens podem trobar amb la forma de A entre B entre C entre D. De forma que, si nosaltres sabem que multipliquem a l'A per D per poder obtenir el resultat, de forma que tenim A per D en el numerador, nosaltres, si ho haguéssim de veure així, multiplicarem a l'A per al D i el posarem a la banda de dalt. I després, oi que nosaltres multiplicaríem en el denominador el B per al C i el posaríem a baix? Doncs en aquest cas exactament farem el mateix. Multiplicarem el B per al C i el posarem en el denominador. Així, què és el que trobem? Doncs que si, per exemple, nosaltres fem la divisió 3 mitjos entre 4 sisens, nosaltres el que farem serà el 3 per 6 el posarem a dalt, que és 18, i el 2 per 4 el posarem a baix, que és 8. Això es pot simplificar. Podem pensar en dividir-ho entre 2 i aquí obtindríem un 9 entre 4. I aquesta ja sí és la forma simplificada. Us animo a fer aquesta multiplicació i aquesta divisió i simplificant a veure si us dona efectivament aquests resultats d'aquí. Amb tot això, espero que us hagi servit el vídeo i ens veiem en el següent.